Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. Pues bueno, estem en la segona edició de la cursa de Gandesa i el recorregut és un recorregut per circuit urbà on recorrem els carrers de Gandesa per la part nova, per el casc antic i bueno, a gaudir d'aquest gran circuit. Bueno, anem millorant. L'any passat va ser la primera edició. Vam tindre expectatives molt altes i les vam aconseguir en uns 120 participants. Enguany creiem que les hem superat una miqueta més.